el meu instrument és la guitarra elèctrica, que és un instrument de la família dels instruments de corda. Com veieu, té 6 cordes, té cordes metàl·liques, hi ha molts tipus de guitarres, la guitarra clàssica, la guitarra acústica o l'elèctrica en aquest cas, que es diu així perquè la manera de treure el so és a través d'aquests quadradets que veieu aquí, que són les pastilles de la guitarra. Aquests instrumentets el que fan és que capten la vibració de la corda amb uns electroimants que porten a dins i aquest so surt per aquest cable i es connecta aquí darrere a l'amplificador de guitarra. Per a què serveix l'amplificador de guitarra? L'amplificador de guitarra serveix perquè el so soni més fort i per poder donar-li el caràcter al so de la guitarra. Perquè si no utilitzéssim l'amplificador, la guitarra sonaria així de fort. Com veieu, molt fluixeta, en comparació d'altres tipus de guitarra. Per això necessitem l'ajuda de l'amplificador perquè el so pugui sortir més fort. Doncs la guitarra elèctrica, com veieu, porta diversos sistemes, diverses pastilles, que el que fan és captar el so de les cordes en diferents punts de la guitarra. Això fa també que la sonoritat pugui variar en funció de quina de les pastilles està captant el so. Amb aquests pulsadors que tenim aquí, el que fem és anar canviant, anar interactuant entre cada una de les pastilles. Per exemple, ara posarem aquesta posició, que és la pastilla greu, i veureu que la sonoritat és una miqueta més greu, que si combinem, per exemple, amb la pastilla aguda, que seria aquesta d'aquí. I els altres botons són el control de volum, i el control de to, que també afecta als aguts de la guitarra. I cada guitarra elèctrica pot tenir diferents combinacions de pastilles, com per exemple aquesta, que només en té 2, o aquesta, que en té 3 combinades. Vull que t'escoltis aquest tros, a veure si t'està bé. Igual se m'ha escapat alguna greu. El més difícil de la guitarra potser és combinar o intentar combinar les diferents parts motrius que hem de fer anar per tocar la guitarra, que és combinar sobretot l'habilitat de la mà dreta amb la part rítmica i la mà esquerra el tema d'anar buscant en cada moment les notes corresponents, ja sigui tocant acords o tocant notes. Aquesta tasca és una tasca que normalment no hi estem acostumats a fer, de coordinar tantes coses alhora, i llavors al començament, quan comences a aprendre l'instrument, sempre és un pèl complicat, però en pràctica se pot assolir molt bé. I el que més m'agrada de la guitarra és que és un instrument molt complet. Primer, perquè podem fer línies melòdiques, com hem fet abans, amb notes soles, i podem fer harmonia fent diverses notes alhora, com podria ser, per exemple, amb un piano. Tot i que és un instrument molt més portable i molt més portàtil que un piano. La guitarra elèctrica normalment comparteix la tasca harmònica amb el piano, tot i que en molts cops també, per exemple, quan hi ha a la part dels solos, hi ha moments on la guitarra té una energia melòdica molt més potent. Sobretot el que aporta la guitarra elèctrica és això, energia i força a les cançons, a comparació del que serien els instruments acústics com el piano, el violí o altres instruments que són més anivellats a nivell de so. El que no li voldria trepitjar i veig que li trepitjo amb això. A partir d'aquí, posa un moment.
La peça que més m'agrada es diu Força. És una peça que té una base rítmica funky i m'ho passo molt bé tocant-la perquè té un ritme molt enèrgic i alhora molt canyero. Fa una mica així. Normalment, els guitarristes utilitzem aquest artilugi que es diu pua. És una peça plàstica que s'agafa amb aquests dos dits i amb això és amb el que activem les cordes, anar tocant amunt i avall. També podem utilitzar els dits, la tècnica de dits de la guitarra clàssica, que a la guitarra clàssica habitualment no s'utilitza la pua, tot i que també es pot utilitzar, i sobretot serveix la tècnica clàssica per fer arpegis, diferents notes, posar diferents notes correlativament. Però bàsicament quasi tots els guitarristes utilitzem la pua. Bé, com a curiositat, amb aquesta cantata hem utilitzat no només una guitarra elèctrica, sinó que en funció de la cançó anàvem triant la guitarra que s'adequés més a l'estil o la intensitat de la cançó. Per lo que us comentava abans, que cada guitarra, al estar feta amb fustes diferents i amb construccions diferents i tenint diferents combinacions de pastilles, tenen una sonoritat diferent. Llavors, per això hem triat cada cançó la guitarra adequada per a aquell moment.